des de la Regidoria de Medi Ambient et volem proposar com ajudar a combatre els efectes negatius de la Covid-19. T'agradaria ajudar els damnificats? Des de la Regidoria de Medi Ambient proposem fàcil. Destinem 1 milió d'euros per pagar la gestió de la residu. Diners que literalment es perden. Buidar un contenidor de rebuig gris té un cost molt elevat. Per buidar un de marró, rebem diners. Per tant, quan més reciclem, orgànica, més diners rebrem. Més diners tindrem per ajudar. I ajudem el medi. Si tots participem, més ajuda repartirem. I què passa amb el paper? I els plàstics? I el vidre? Per cada fracció que no sigui de rebuig, rebem diners. Recorda, si vols ajudar, només has de reciclar. Tots els diners que estalviem per reciclar, la Regidoria de Medi Ambient ho destinarà en ajudes als afectats per la Covid-19. No t'oblidis, quan més reciclis, més ajudaràs.